des de Rafael Dalmau Editor, us volem demanar que llegiu llibres, que els consulteu, que els mireu, que els toqueu, que els oloreu, que els remeneu, que els assentiu, que els trobeu com a vostres. I que doneu suport a les llibreries. Pel mitjà que sigui, per la proposta que puguin fer en aquest moment, convé que les llibreries segueixin sent el motor de la cultura del nostre país. Darrere el taulell, a peu de carrer, estructurant la cultura dels pobles, dels barris i de les ciutats del país. Ara, sempre, cada dia, i també per Sant Jordi del 2020, visca el llibre i visca les llibreries.